Sí? Es veu? No, encara no ha començat. Ja està, eh? Sap la gent que hi ha connectada. Hola, bon dia. Avui farem una classe de pilates. Us convido a participar, esperem que us agradi. Soc Elisabet Acosta i avui farem pilates. Molt fàcil, només necessitem una esterilla i farem un petit escalfament. Vinga, comencem-hi. Col·loquem la posició amplada de les caderes, flexionem una miqueta els genolls i agafem aire aquí. Intentem aportar l'aire a la panxa. Aquí estirem i deixem l'aire. Agafem aire, el portem a la panxa i quan estem amunt deixem l'aire. Quan deixem l'aire, amaguem la panxa cap a dintre. Deixo l'aire i amaga el melic. Agafes aire i aquí dalt el deixes i apretes una miqueta la panxa. Agafa aire i deixa. Una més. Intenta que l'aire vagi cap a la panxa. La imagen está parada. Vale? Un segon, que tenim algun problema. Sí. Espera. Chicas, algo pasa con el Microsoft. Elizabeth, no sé si me oyes. La imagen tuya está parada, por lo menos para mí. Espera, que ara ho solucionen. ¿Qué? Ara ho solucionen. Ah, vale. Ya está. ¿Sí? ¿Qué era? Sí. Gracias. Quítale el negro. Vuelve a quedarse cancha. ¿Seguro? No está por línea. Está por wifi. Aquí hay wifi solo. Molt bé, ara canviarem. Obrirem el pit, agafem aire, juntem els omoplats per darrere i deixant l'aire, amaguem la panxa i flexionem. Agafo aire i deixo. Agafo aire i deixo. Un segon, que avui tenim problemes. Que algú estigui aquí, perquè estàs tenint problemes. Coméntale algo, porque si no yo con las dos cosas no puedo estar. Ara estan per vosaltres, Un segon. Sigo con el Facebook. Perdoneu, que tenim problemes. Vinga, seguim aquí. Seguiu, 4 més. Chicas, mirad los mensajes. No, del ordenador, los mensajes del ordenador. Canviem, laterals. Ja tenim les coses solucionades, no? Bien? Problemes del directe.
Això ho diuen a la tele i queda superbé. Esperem que no hagueu marxat. Vale? Ara farem una petita rotació per davant. Quan estem davant amagarem la panxa i agafarem aire per darrere. Deixo l'aire davant. Vale, ara canviarem de sentit les rotacions. Vigileu la lumbar. Quan aneu enrere, si us molesta, no tireu tant cap enrere. Vale, ens quedarem a baix i amb el braç dret farem cercles al terra. Fem una mobilitat d'ombro. Canviem de sentit als cercles. I canviem de braç, cercles cap a fora, movem els ombros, flexiona una miqueta els genolls, apreta una miqueta la panxa. Canvi de sentit, cercles cap a dintre. Molt bé. Juntem les cames, juntem els genolls i fem cercles amb els genolls. Agafo aire i deixo. Canviem de sentit cap a l'altre costat. Dos més. Molt bé, pugem amunt. Tornem a obrir les cames en plana de les caderes. Pelvis neutre, flexionem els genolls i anem a les cervicals. Penseu que teniu un fil que tira cap al sostre, allargueu tota la cervical. Agafes aire aquí i deixes ir a barbeta del pit. Agafa aire cap amunt, no tiris cap enrere. I deixes. Recorda que has de portar l'aire cap a la panxa. Agafes aire i aquí deixes l'aire i amagues el melic. Allargues amunt. I canviem, planxem orella. L'orella va a l'ombro. En principi l'altre s'ha solucionat. Agafo aire i planxa orella. Porta l'orella a l'ombro. A l'ombro no el belluguis. Estira aquesta part del coll. Agafes aire, deixes. Dos més. I canviem. Mira qui hi ha darrere. Deixa l'aire darrere. No belluguis el cos. Agafa davant i deixa l'aire i mires qui hi ha darrere. Agafes al centre. Recorda l'aire cap a la panxa. Agafem el
centre i deixem. Dos més. I ara fem una semirotació. Només rotarem pel davant. Planxa orella, estira, recorda el fil invisible que va cap al sostre i deixa tornant. Planxa orella i fil cap al sostre. I torno. Estem estirant cervicals. No anem cap enrere perquè les estaríem pinçant. I el que ens interessa és estirar-les. Agafo aire i deixo. Agafa. Dos últimes. Recorda, nota l'estirament i recorda portar l'aire a la panxa. Molt bé, fins aquí. Anem a fer el primer exercici important del Pilates, el molino. Explico la col·locació i en faig un i després en seguiu. Col·loquem amplada de les caderes, els ombres cap a baix, recordem el fil invisible que ens porta cap amunt i recordem que l'aire el portem a la panxa. Des d'aquí agafarem aire i començarem a enrotllar-nos a poc com una persiana. Primer el cap i després ens anirem fent una boleta, flexionem els genolls i el cap sempre mira el melic. La coroneta ha d'anar en direcció al terra. Flexiona els genolls per arribar al terra, espera'm aquí, el cap mira el melic, agafa aire i torna cap amunt. Quan les teves mans arribin als genolls, espera. Vale? Des d'aquí, baixa els ombros, que no estiguin pujats cap amunt. Segueix mirant el melic. Agafes aire i tornes cap amunt, a poc, deixant l'aire i anant amagant a poc la panxa. I recorda el fil invisible que tira cap al sostre. No tiris cap enrere el cap, cap al sostre. Fem una sencera amb una respiració, agafem aire i comencem. Deixa l'aire. Deixa. No deixis de mirar el melic. Si necessites més aire, pares un moment, agafes i continues deixant la baixada. Nota com la teva esquena es va estirant, com es va recol·locant. Toca el terra, descansa un moment, agafa aire i amb una agafada d'aire pujarem i deixarem cap amunt. Recorda, quan les mans arribin als genolls, els ombros han d'estar baix. I amagues cada cop més la panxa. I l'últim toc, no deixis el cap i allarga'l a poc cap al sostre. Tornem a començar, agafo aire, el porto al melic i deixo baixant. Deixa, flexiona per poder arribar al terra. Deixa cada cop més. Agafes aire i cap amunt. Baixa els ombros. Els braços estan relaxats. La panxa s'amaga més cap a dintre. I a poc vaig desenrotllant aquesta persiana dins el meu cos. Agafa aire i torna a començar. Barbeta al pit. Amaga. Nota com la teva esquena es va recol·locant i eleva
estirant una a una totes les vèrtebres. Agafa aire baix. A la pujada, pensa en la teva esquena. Pensa en cada vèrtebra com es col·loca i s'estira cap al sostre. Recorda baixar els ombros. A poc, ens anem estirant, allargant cap al sostre. Fem dues més, vinga, agafa aire i baixem. Agafa baix i puja. Baixa els ombros. I a l'últim ens quedarem a baix. Baixa. Mira't al melic. Braços relaxats. Flexiona els genolls i col·loca les mans al terra o als ditets, el que arribis. El cul està baix i els genolls flexionats. Agafes aire, baixes el cul i estires deixant. Agafo i estiro. Agafo i estiro. Agafa, baixa el cul, estira. Mira't al melic. Agafa, estira. 4 més. Agafa, estira. 1, 2, 3 i l'última i 4. Ara caminarem amb les mans cap endavant i quan puguis col·locar el teu cap igual que el teu cul en línia recta, col·loques aquí i aguantes. Atenció, la que pugui, la que no, descansa. Si podem, genoll al terra, agafo aire. Deixo per pujar. Agafo aire. Deixo canviant de genoll. Tota la força està a la panxa. Tens el melic apretat. Tens la teva faixa abdominal apretada. Baixes el genoll i agafes aire. Deixes, puges. 2 més. I ara, a poc, cap enrere. Obrirem les cames. Col·locarem els talons al terra. I aguantaràs aquí en piràmide. Un estirament d'esquena. El cap cap al terra, el cul cap amunt. Els talons enganxats al terra. I aguantem aquí. Estirament d'esquena. A poc, tires cap endavant un altre cop. Baixes els genolls. Col·loques els peus. I estires amb això que es diu plegària. El cul va cap als talons i els braços ben estirats cap endavant. Quadrupèdia. I obrim els genolls en plada de les caderes. Els peus igual. I les mans a l'alçada del pit i cap a dintre. Farem una flexió de braços. Hem de controlar que el genoll i la cadera estiguin a la mateixa alçada, paral·lels. No vull que el cul vagi cap enrere. Ha d'estar en línia amb el genoll. Cul cap endavant i comencem. Nas al terra, agafes aire i empujes. Deixes l'aire pujar. Agafes aire. Agafes nas al terra. Deixes anar cap amunt. El cul cap endavant, que no vagi cap enrere.
4 més. Estem treballant el pit. I l'últim, plegalla. Estira enrere, descansa. Hem treballat aquesta zona del pit perquè pugi. Ens col·locarem cap per avall, boca terrosa. I vamos a nadar. Estirarem el braç dret i nadarem amb el braç dret i la cama esquerra. No heu de pujar gaire. Intenteu que hi hagi una línia recta entre la teva mà i el teu peu. I el teu cap ha d'anar en línia, la teva orella amb el braç. Comencem, agafo aire i amunt, deixa. Com si volguessis tocar les dues parets. Deixa tot l'aire. Agafa baixant i amunt deixo. Agafo i deixo. Agafa baixant i deixa. Estira el braç i la cama. Molt rectes. 4 més. Agafes. Dos últims. Molt bé, reculls el braç dret i comences amb la cama dreta i el braç esquerre. Col·loques i amunt. Estira des de l'ombro i des de la cadera. Allarga. Com si volguessis tocar les dues parets. Estira. Deixa l'aire amunt. Una més. Molt bé, recull i et prepararàs pel signe. Colzes en terra, junta les cames. Aquí, has d'imaginar que tens una piloteta a la punta del nas. Estens aquesta piloteta i la segueixes amb la mirada. I aixeques una miqueta el pit. El melic es queda enganxat al terra i els colzes es penyen cap al terra. Agafem aire baixant i espenyem aquesta piloteta imaginària amb el nas i la seguim amb la mirada. Desenganxem el pit del terra. El melic es quedarà enganxat. I també empenyem les cames al terra, que no s'aixequin. Agafa aire baixant i deixa cap amunt. 4 més. Espeny els colzes al terra. És un exercici, aquest és un exercici de lumbars. Si us fa mal, no aixequeu tant. Controleu la lumbar. I l'últim. Molt bé. Seguirem amb aquest múscul d'aquí, el bíceps femoral. I donarem 2 patades al cul, deixant 2 vegades l'aire i baixarem agafant l'aire. Quan pugeu, vull que apreteu el cul i que no es bellugui res del cos.
que es controli bé la cama sense que això es bellugui. Relaxem cervicals, una mà a sobre de l'altra, col·loquem el front per estirar aquesta zona i comencem amb la cama. Deixa, agafa controlant, sempre la mateixa cama. Suelto, 4 més. Canvi de cama. Deixa, agafa. 5, 4 més. Dos últimes. Apreta el cul al deixar la patada. Molt bé, descansem aquí i fem la respiració de coixí. Intentem portar l'aire a aquesta zona. Sembla complicat, concentra't i fes respiracions profundes relaxant la zona lumbar. Estires cervicals. Porta l'aire a les lumbars. Relaxa lumbar. Molt bé. Seguim. Ens col·locarem de costat. Activarem el centre. Activar el centre vol dir que et col·loques al corset de l'Escarlata O'Hara i t'apretes bé aquesta zona. I has d'aconseguir poder posar la mà en aquest forat. Vol dir que la teva abdominal està apretada. Les cames les estires molt rectes. Com perdràs una miqueta l'equilibri, t'aguantes amb la mà. Des d'aquí, la cama està molt dura i molt recta. Agafes aire i la puges estirant, com si volgués tocar la paret. Agafes aire i deixes amunt. Recorda, el pilates ve de la dansa. I estira, cama de ballarina o de ballarí. La punta ben recta, la cama ben esvelta. Agafes baixant i deixes pujant. 6, 2 més. I l'última, et quedaràs a un pam de l'altre. I aquí faràs una patada. Balancees, agafes avant i deixa darrere. No dobleguis el genoll i no belluguis de cintura cap amunt. Controles l'exercici a la cama. Deixes, agafes aire i deixes. Són patades petitetes. Agafa, deixa, agafa, deixa. 4 més. Agafo.
última. I segueixes aquí, cama ben recta, a un pam de l'altre. I ara faràs petits cercles. Comença el cercle, agafa aire, acaba el cercle, deixes a l'aire. Agafes, deixes, comença a pesar la cama. Comences a notar el treball aquí. El gluti, en tota la cama. Està tensa i està estirada. Està treballant amb isomètric. Tots els músculs estan treballant. 4 més. Agafa davant, deixa darrere. Un més. I l'últim. Atenció! Aguanta aquí i la de baix l'anirà a buscar. Deixa l'aire. Agafa. Deixo. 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 Relaxa cervicals. Deixa. 4 més. 1, 2, 3 i 4. Baixa la cama, doblega i massatge. Massatge. Dones copets al muscle que relaxi. Molt bé, ens aixequem. Anem a estirar una miqueta l'esquena amb l'esquena en C. Apropeu els talons al cul i us agafeu dels genolls. Aquí imaginem el nostre fil invisible que tira cap al sostre. Els ombros estan a baix. Agafem aire aquí, el portem a la panxa. Barbet al pit, deixa l'aire, amaga el melic. I fes una C amb l'esquena, com si et tiressin de la tira dels sostens, amagues aquí i allargues cap al sostre. Estira vèrtebra a vèrtebra, totes cap al sostre. Agafes i primer el cap. Amagues la panxa i et tiren de la tira del sostén cap enrere. Fas una C amb l'esquena. Recorda baixar els ombros. Agafa amunt. Primer el cap, amagues la panxa i tira. Agafa amunt. Agafa amunt. 4 més. Dos últims. I seguim, més complicat. Els polzes cap amunt, baixeu els ombros, us apropeu més a la colxoneta per tenir tota la colxoneta i farem el medio rodar. Baixeu el cap, amagueu panxa i aneu col·locant vèrtebra a vèrtebra al terra. I on pugueu tornar, torneu. Treball abdominal, apreta els genolls, deixa barbet al pit i ara vés enganxant, apretant, deixant l'aire. I on puguis pujar, puges, agafes aire i deixes. Baixa els ombros, amago i apreto. Amunt. Deixa.
4 últimes. Dos més. Amaga, amaga, amaga. I l'última, arribarem al terra. No vull que s'aixequin els peus i que aneu molt a poc, apretant cada cop més la panxa. I descanses, apropes els talons. Anem a fer el pont. Obrim amplada de les caderes, els peus i els genolls. Els teus braços estiren cap als talons. Busca un moment per col·locar la teva esquena recta, que estiguin els ombros alineats. Sí? Busca el centre del teu coll, del teu cap, que no estigui tort cap a un costat ni cap a l'altre. Les mans arribant quasi als talons. I aquí agafarem aire i a poc anirem desenganxant l'esquena del terra. Quan tinguem en línia els genolls, la pelvis i el pit, parem aquí un moment. Estira més els braços cap als talons. Apreta bé el glutí, apreta el cul. Intenta pensar si una cadera està més alta que l'altra. Col·loca-les al nivell. Agafes aire dalt i a poc aniràs col·locant l'esquena, aquest cop des de dalt, apretant el melic, deixant l'aire, la vas enganxant al terra. Apretes cada cop més per poder enganxar tot aquest foradet, que és el que més costarà d'enganxar. Aquí treballes molt abdominal. Agafes aire i amunt. Estira a poc. Deixant l'aire, deixa. Alinea. Apreta cul. Agafes aire dalt i a poc baixes, deixant, apreta al centre, deixa. Agafo aire i amunt. Agafo aire i a baix. Quatre més. Apreta el cul i a baix deixa l'aire. Baixa els ombros. Dos últims. I l'últim. Apreta. Molt bé. Descanses aquí. Bascula la cadera perquè la lumbar estigui enganxada al terra. Aquí estaràs treballant gli abdominals. Anem a treballar la zona pèlvica, els músculs de la nostra castanya, de la nostra zona pèlvica, de l'interior. Treballarem amb la respiració. Poseu les mans a les costelles
Porteu l'aire a les costelles, ompliu la panxa d'aire, deixeu tot l'aire, amagueu el melic, basculeu una miqueta la cadera cap a vosaltres i apreteu, el que jo dic, la castanya, apreteu els músculs interiors. Agafa aire, deixa melic cap a dintre i apreta la zona interior. Controla la respiració a les costelles. Deixa, apreto. Si fem això amb la boca oberta, com si deixéssim bau a un vidre, com si volguéssim entelar un vidre, notarem que encara s'activa més. Agafa aire. Dos últimes. Intenta deixar tot l'aire. Molt bé. Farem l'altra cama. Havíem fet la dreta i ara farem l'esquerra. Activem el centre, recordem. Separem la cintura del terra. Agafem aire i amunt deixem. Agafa baixant. Activa i amunt. Agafo. Recorda, cama de ballarí o ballarina. Ben recta, ben dura. Activa tota la cama. Aguanta un pam de l'altre i segueix amb la patada. Agafa davant, deixa darrere. Agafo, deixo, controla, que no es bellugui res, de cintura cap amunt. I seguim amb els cercles. Agafa, comença el cercle, deixa acabar el cercle. Aguanta i la de baix la va buscar. 1, 2, recte, deixa l'aire pujar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baixa, doblega, massatge. Relaxa la zona. Cap per amunt. Anem a treballar aquesta zona d'aquí. La que diu l'edat que tenim. Això, el penjoll. Tríceps. Juntem els colzes el màxim que puguem. I des d'aquí les mans arriben al front
i sense separar els colzes amunt. Mans al front i els colzes sempre mirant al sostre. Agafa aire, deixa, agafa. Els colzes mirant al sostre. Vinga, fem 10 més. Aquesta també la podem fer amb una miqueta de pes a les mans. I 2 últimes. Molt bé, baixem els braços. Anem a l'abdominal. Les normals, les de tota la vida, però més controlades. De moment, aquí bascularem la cadera i intentarem que no ens surti el forat aquest. Intentarem que no passi la mà. Aquí ja tindrem una mica activada l'abdominal. Les mans darrere el clatell, els colzes estaran oberts i des d'aquí recorreu l'aire a la panxa i quan pugeu heu d'amagar la panxa i cuidar tot l'aire cap amunt. Agafo aire i amunt. Aquí haig d'amagar la panxa, no l'haig de deixar fora, l'haig d'amagar. Agafa aire baixant i deixes amunt. Les cervicals tampoc treballen, els colzes han d'estar oberts. No vull això, això és enganyar. Agafa aire i deixa, amago, apret. Mira tota l'estona al sostre. El cap no s'ha de bellugar gens. Agafa baixant. Amaga la panxa. 4 més.2 últims. Molt bé, descansa una miqueta i continuem amb els oblics, aquests del costat, treballant una miqueta la cintura. Pujarem igual, però girarem la cintura. No és això, és girar una miqueta la cintura i el colze dret va en línia amb el genoll dret. Igual que abans, deixo l'aire, agafa baixant i girant colze esquerre amb genoll esquerre. Agafa baixant i amunt. Agafo, deixa. 4 més. Dos més. Molt bé, descansem una mica. Anem a pujar intensitat a l'abdominal. Cames anella, genoll alineat amb l'os de la cadera i els turmells amb el genoll. Fem una L perfecta. Quan més a prop porteu els genolls, menys treballem, menys.
Quan més junt o més ben col·locat, més treball abdominal. Mans darrere el clatell i seguim amb la bàsica, recte amunt. Agafo baixant i amunt. Anem bé? 4 més, vinga. Baixa el cap, baixa les cames, descansa. I seguim pujant intensitat amb els oblics. Des de la L girem cintura. Una de cada. 2, no us enganyeu, no bellugueu el colze. El que belluga és la cintura. 4 més. Baixa, descansa. Baixa els braços i anem al petit sacacorxos. Cames a lligar, junta bé les cames i dibuixaràs un cercle al sostre amb els genolls. Comences al cercle, agafes aire i deixes l'aire mantenint el cercle. Amb els genolls dibuixes un cercle al sostre. Agafes i deixes, mantens la L tota l'estona. Agafa, deixa. 4 més. Seguim, l'últim, el gran sacacorxos. Hem fet el petit, ara farem el gran. Amb les cames estirades, ara dibuixarem un cercle cap a l'altre costat. Agafes aire, deixes, el màxim que puguis les cames estirades. Aquest costa més, agafo. Vinga, aquest és l'últim i ja acabem. 4 més. 1, 2, 3 i 4. Baixem, descansem. Abraça els genolls, fem estirar. Baixa una cama, queda't en una. Apreta més amunt el pit. Notaràs que estira la part lumbar. Estira la cama amunt. Genoll estirat, m'interessa que estiri aquesta part d'aquí. La punta del peu et mira tu i el taló mira cap al sostre. Mantén aquesta part estirada. Aguanta una mica. Si pots, agafa del pantaló i apropa una miqueta més i aguantes. 4, 3, 2, 1. Doblega i col·loques a sobre de l'altre.
i aixeques la que està al terra. Notaràs l'estirament en aquesta part d'aquí. Si no ho notes prou, apropa més l'altra cama. Aquí. 4, 3, 2 i baixa. Canvia de cama. Genoll al pit, abraça't. Estira amunt. Recorda, genoll estirat. La punta del peu et mira a tu i el taló tira cap al sostre. Si pots, agafa't el pantaló i apropa una mica més. Notaràs l'estirament des del bessó fins al cul i sobretot darrere el genoll. Aguanta. 4, 3, 2, 1. Recull, col·loques a sobre de l'altre i aixeques. Gluti, aguanta. Apropa més, que estiri. Baixem. Els dos genolls al pit i apreta 3 vegades aixecant el cul. Apreto. Apreto. Bellugo cap al costat. Em deixo caure. I ens aixequem a poc a poc. Hola. Seguim estirant. Agafo aire amunt i deixo anar enrere i aguanta aquí. Torna al centre, agafa aire i deixa enrere. Molt bé. Abraça't i baixa baix, estira dorsal. Pugem a poc. Agafes aire. Amunt, estires, toques el sostre i deixes a poc. I fins aquí. Ja ha acabat o no? ¿Sabía acabar el tiempo? No, eso ni cuente. Ah, pero ya has cortado. Sí. Como tú has dicho.